Hola a tothom. Em presento per aquells que no em coneixeu. Soc la Begoña Díaz, soc integradora social i actualment estic amenitzant unes activitats per la gent gran d'un poble que es diu Masllorenç. Però aquests vídeos s'han creat per ells, per tots vosaltres, però també s'hi poden afegir tothom que vulgui. Vale? Clar, ja no podem ser-hi al local, no podem fer les activitats allà, al poble, però se m'ha acudit d'aquesta manera perquè estem una miqueta més propers. A part, també continuaré publicant al Facebook i al WhatsApp de grup de la gent gran i estarem en contacte de manera telemàtica, perquè clar, ara no, amb aquest confinament, doncs, i tal com estan les coses, no podem fer-ho d'una altra manera. Llavors, per tots aquells que em coneixeu, doncs me n'alegro moltíssim d'estar aquí amb vosaltres. Tinc moltes ganes de veure's a tots. Espero que esteu bé, pel que em van dient, que em vaig informant cada dia. Sé que sí, que és així, que esteu bé. I també volia dir-vos que, a part d'aquestes activitats, qualsevol cosa que necessiteu, em podeu trucar en qualsevol moment, m'aviseu i jo em poso en contacte amb vosaltres, si necessiteu el que sigui xerrar, perquè clar, tantes hores sense sortir al carrer, sense poder fer les coses que fèiem abans, tot això doncs, també genera psicològicament una angoixa. Llavors, que si voleu parlar amb mi d'aquests temes o del que siguin, o recordar coses que fèiem els mesos anteriors, tot el que voleu, d'acord? Com que estic al WhatsApp de grup, us recordaré per allí, us avisaré d'aquests vídeos també que es publicaran al YouTube. I només això, dir-vos que intento trucar a cada persona individualment, o si sou parella, a la parella, no? Per saber com esteu, que us trobo moltíssim, moltíssim a faltar. I a veure si d'aquesta manera podem fer no les mateixes activitats, però per què no? Us dono idees. Com ja sabeu, aquest espai és voluntari, és per qui vulgui, però jo aniré penjant cada dia unes activitats i vosaltres feu les que vulgueu. Com ja sabeu, amb els vídeos l'avantatge que tenim també és que en qualsevol moment els podeu parar i anar cap enrere per tornar a veure si teniu algun dubte o veure'ls en diversos dies, en diferents dies, i podeu tornar a repetir les vegades que vulgueu. D'acord? Jo us passaré amb el WhatsApp de grup l'enllaç del YouTube i només li haureu de clicar i ja veureu les activitats que proposo. Aniré posant-les, publicant-les per separat, perquè no em deixa publicar. Volia fer un vídeo sencer, però no em deixa. Llavors, el canal aquest es diu Esgram i ja veureu que ja aniré penjant cada dia. D'acord? Espero que us agradin molt les activitats, que participeu i que em doneu el feedback. És a dir, la resposta, de la manera que voleu. Si és pel WhatsApp, si feu una foto de l'activitat que heu fet i me n'envieu, com més us agradi, d'acord? Doncs vinga, ja no m'enrotllo més i comencem amb la primera activitat. Que vagi molt bé, petonets.